Salutacions, amics espectadors de FAFTV Live. Molt bon dia des de l'Estadi Comunal. Els integrants de l'Engordany, que han quedat campions de la segona divisió, per tant, doncs, han guanyat l'accés a la màxima categoria del futbol andorrà la temporada vinent. La Copa de Campions de la segona divisió. Aplaudiments per part de l'equip i dels conjunts que avui disputaran aquesta primera semifinal de l'anada de la Copa, de la tornada de la Copa Constitució. Temporades que es van acabant, ahir s'acabava o avui s'acabarà la de la primera divisió espanyola. Ja tenim campió, l'Atlètic de Madrid ahir empatant al Camp Nou a 1. 18 de maig de 2014, posem el cronòmetre en marxa, comença el partit jugant-la a Lusitans, era Miguel González. La recupera, però Luis Miguel Dorrés, la passada cap a Bruninho, xuta Bruninho! Fora! Ha creuat un pèl massa Bruninho, ha sortit fora! A Pedro Miguel Reis, ha perdut la pilota, la recupera la Unió Esportiva Santa Coloma, compta Bruninho, la centrada, gol, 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 gol de Cristian Martínez! Obre cap a Quim Salvat controla la pilota, fa el xut directament a les mans de Ferran Pol, ha vist una mica avançat. Quim Salvat, que la deix per Víctor Rodríguez, compta Víctor Rodríguez, xuta, el travesser! El travesser de Víctor Rodríguez! La part compta Carlos Acosta, la passada cap a Bruninho, Bruninho la controla, fa un barret i la remata, gol, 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 de Lusitans, Cristian Martínez de nou! El 31! El centre esportiu dels Serradells i també s'està jugant les finals del desè torneig de cases regionals i comunitats. Arrat aquesta passada, la recupera, compta que se n'hi va Víctor Bernat, Víctor Bernat pot fer el gol! Fora! Víctor Bernat! S'hi pot apuntar tothom qui vulgui, major de 16 anys, compta ara, compta Jordi Rubio, marcarà! Gol! Jordi Rubio! Gol, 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 gol! Ha marcat Jordi Rubio, posa l'1-2 en el marcador. Reis, obrint-la cap a Riera. Riera amb la pilota encara, Riera entra dins l'àrea, Riera, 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 cap a Bruninho, fora! Compte la centrada, posat al cap la defensa, Bruninho! A les mans de Friday. Compte Cristian Martínez, que provarà el xut, la rosca! Ha posat els punys a Friday, molt bona jugada. Passada llarga perquè corri Bruninho, ho fa Bruninho, se'n va de Guillermo López, compta Bruninho, encara Bruninho, les mans de Friday! Molt bé, Carlos Acosta, en aquest cas, doncs no ha afegit gairebé res, 40 segons. El col·legiat ha fet l'eliminatòria, estava data i beneïda i final del partit.